Enguany tenim 87 cavalls, hi ha més cavallers perquè n'hi ha que ho comparteixen. Uns surten el dissabte i s'altres el dia, diguéssim, i per això són 87 cavalls. A veure, en què consisteix? Bueno, hi ha una junta de caixers que és aquí... La que organitza en principi o gestiona un poquet la colcada, allà presideix el caixer Balla, que es Balla en aquest cas enguany no, o un regidor amb el que ho delega es Balla. Enguany el caixer Balla és en Vicent Coll, es porta veu del Partit Popular. I avui en dia, aquí a el que és a Ferreries, perquè hi ha molta afició de cavall, hi ha uns requisits, hi ha uns protocols, per exemple, aquí només poden sortir els que estan empadronats a Ferreries, o els que manen un lloc, els pagesos que manen un lloc, que tot i ser de fora poble, viuen a Ferreries. Xavalla, caixers, cavallers i tot el poble, esperen que ens acompanyeu per presidir aquesta colcada. Veniu? Sí, sí. Som en Cat Lacrimalt i enguany fa 23 anys que venc a l'illa de Menorca, concretament en el poble de Ferreries, per viure una de les festes més emocionants que hi ha en cavalls. Sense cap dubte, una de les coses bones que té aquest poble de la seva gent, però també, com no, els cavalls que fan les delícies de tots els que se posen al mig de la plaça a fer un pot de jaleo. Capellà i conseller de Cultura de Menorca. A veure, més maco. Les festes de Ferreries, que és que ara podríem dir que són la millor que hi ha. Bueno, jo crec que són unes festes, en general, com totes les dels pobles de Menorca, és una festa autèntica. És una festa que, tot i que necessita molta preparació, la preparació no és artificial, surt del poble, ve de la història i se fa de manera quasi automàtica, no? Per tant, l'autenticitat li dona aquesta, bueno, el que tu veus, no? Què et recordes tu, des de l'època de capellà allà on sortia, en Jaleo? Me vaig estrenar aquí l'any 92 com a caixer capellà, vaig repetir el 93 i, efectivament, clar que me'n record, però jo va ser un repte molt gran haver de preparar, no havia sortit mai abans en cavall, me'n vaig haver d'aprendre, no és fàcil, i va ser una il·lusió molt gran fins que vaig arribar a aquell moment, que és viure la festa d'una manera completament diferent, i és fantàstica. Com va deixar de fer de caixera a les festes de Ferreries? Jo trobo que no hi ha paraules per descriure això, és molta emoció. Quan t'han d'entrar a la plaça i te trobes la plaça plena, és impressionant, sí. Què tal el jaleo? Molt bé, un èxit. La seu aixalà i està aixalant, que és l'important. Joan, què fa un català a les festes de Ferreries? Gaudir, sobretot gaudir. Sí. I després, bueno, pues, veure la millor festa de cavalls de Menorca. Sí? Sí, m'han dit que és on millor es vota, on més fervor hi ha i això, molt bé, sí, sí. Has estat a mi de jaleo o no? Oh, i tant, ahir a la nit i avui. Avui també, ara tornaré, però ara fa molta calor i descansant, una mica de pomada. Ets dels valents, i doi, tu? Eh? Ets dels valents? Sí, una mica, però hi ha molta gent, has d'anar en compte, però sí, sí, guai, guai. Què fa una dona tan guapa com tu en aquestes festes? Hem vingut a Ferreria, no mos ho podíem perdre, mos ho havien recomanat. Sí? Sí, clar. Vols parlar de mi de jaleo o no? Sí, bueno... Això vol dir que no. Bé, enguany ha estat la primera vegada, l'any que ve ja vendrem més decidits. Què fa un bal de poble a Ferreries? Bueno, nosaltres fa un parell d'any que venim, la veritat és que jo tinc una agència de viatges i també aprofitam. Va començar tot en petit comitè perquè veníem només els empleats de l'agència i ara s'ha anat ampliant i cada any som més. Ja va un parell que me diuen que les festes de Ferreries són les millors, sí. Sí o no? Sí, molta diferència. Tot el poble de Menorca ve cap aquí a disfrutar de les festes de Ferreries. Però jo, deixa'm que digui, les festes estan bé, però la millor del poble és la gent. Sí, la gent és molt cordial, es porta bé amb tothom, tant si és forant com és d'aquí, sí, molt bé, sí. Què ha dit això?